ens trobem aplegats un any més per celebrar la gran festa del Nadal. Aquest any ho volem fer amb una tradició molt de casa nostra, com és la representació dels pastorets. Vine, Maria, ja s'acaba aquest dia. Aquí tenim el portal per descansar amb el nostre infant. Va, Josep, arregla el bressol, que el nen ja té son. Thank you.
Amb il·lusió i alegria celebrem aquest gran dia.